Home, mama, és així. Potser per nosaltres és millor. Tota la meva ànima, senyora, però aquest somriure... Què vol dir, doctor? Que aquest somriure aviat esdevindrà una ganyota irreparable. Ai, Helena, Helena! No res d'important, mama. En un temps de no tanta confusió com la nostra, s'acostumava a silenciar davant d'una persona decent com vostè. Mama, d'altres vegades ens quedem a fer-te companyia fins ben tard. Tens el teu doctor. Amb la seva bellesa, tan elegant com és, l'Helena... Què vols dir que l'Helena, 4 milionaris se la disputen? No m'aprovat gens. No fujo, no fujo, mama, jo tinc un compromís. Doctor? Nom del doctor? Hi ha manera de conèixer-te. Com et diré que... tu ja veuràs de seguida. Senyoret, jo no sé si veuré o no veuré, però què és aquest embolic? Mamà, ja em perdonaràs. La gent s'ha tornat dolenta. Però, Matilde, no et donis la teva opinió, perquè no n'encertes ni una.